Rita la Rínxols i els tres ossos. Aquest era el títol de l'espectacle de titelles que es va celebrar el passat diumenge 13 d'octubre. El lloc on es va fer l'obra no podia ser un altre que el Centre Cultural i d'Esbarjo de Sant Pol. Les titelles d'aquest passat cap de setmana formaven part del cicle de teatre infantil que organitza l'Ajuntament conjuntament amb la directiva del Centre Cultural. El passat diumenge vam viure la segona de les 3 obres del cicle, que encara oferirà una nova entrega. L'objectiu d'aquest cicle és apropar l'art del teatre als infants i permetre que en temporada de fred les famílies tinguin activitats a fer. I és una sèrie, un cicle, que primem més la qualitat que no pas la quantitat. Per això es fan 3 actes durant la tardor-hivern, perquè creiem també que és un temps que la gent ja comença a estar més a dins, no està tan per fora al carrer, i així es poden recollir. I sembla que tenim més gent que no pas si no fos en una altra època. Aquesta és la 9a edició d'aquest cicle de teatre infantil. Els responsables en destaquen la varietat i, sobretot, l'augment qualitatiu dels espectacles que s'ofereixen, un salt que va íntimament lligat a la millora d'aquest art a Catalunya en els darrers anys. Pensem que, si més en aquest país, es treballa molt el tema dels infants. Llavors, l'evolució ja te la van marcant les mateixes companyies. O sigui, han vingut companyies que han repetit, però no han repetit l'espectacle, sinó que han repetit un altre espectacle. Per tant, les mateixes companyies van evolucionant i et van oferint també un producte interessant. I sempre és això, no? I el que dic i repeteixo, no? Que aquí a Catalunya la producció aquesta infantil és una producció bastant important i són molt innovadors i inventen moltes coses i és molt atractiu. L'espectacle de titelles va comptar amb la presència d'una 80ena de persones, entre nens i pares. Els assistents van anar arribant al Centre Cultural al voltant de les 6 de la tarda. El preu popular de l'entrada va permetre que la sala s'omplís gairebé fins a la bandera. Després, només quedava gaudir de les titelles que van fer passar una bona estona als nens de Sant Pol. Sant Pol és un poble que, per lo petit que és, hi ha força activitats, pràcticament cada setmana hi ha coses, i que hi hagi teatre i pels més petits és genial, perquè és una tarda de diumenge que estaríem d'altra manera a casa i que fem una cosa aquí amb altra gent, divertit, i que també s'hi reuneix amb altres nens i està molt bé. La pròxima obra serà El silenci de Hamelin, el diumenge 27 de novembre, també a les 6 de la tarda.